nit, benvinguts a una nova edició de la entrevista. Avui contem amb la presència d'un personatge d'excepció, com és el president de la Federació de Falles de Gandia, Temo Gadea, al que ja agraïm com no, que estigues tenit a nosaltres. Telmo, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, molt amables. Precisament demà, Telmo, demà dimecres, 13 de gener, es presenta la nova edició del Foc i Flama. Quines són les novetats que podem veure en esta publicació que tant d'èxit ha alcançat? Sí, efectivament, eh, com bé dius, demà presentarem el Foc i Flama, és el llibre oficial de les falles de Gandia, és un llibre molt esperat, i els continguts, la veritat, és que estan estandarditzats durant molts anys, no? perquè és una perspectiva fotogràfica de les falleres majors, de les reines i presidents i presidenta de les falles de Gandia, de les coses d'honor, però enguany hem posat molta atenció al, al que anomenem el monogràfic del foc i flama, perquè enguany el 2016 serà any de la, és l'any de la seda, és un any que està dedicat a aquest producte, que és un producte que té unes arrels eh, culturals molt associades a, a la terra, a València, I, i el coordinador del foc i flama, que ha estat el secretari de la Junta, que és Òscar Morant, ha fet un important esforç per traure fotografies antigues, fotografies del col·legi de la seda, bueno, buscar un, un contingut eh, literari però que tinga al mateix temps un, una, que tinga una singularitat en el 2007, que és l'any de la seda. Jo crec que això serà una de les fonamentals eh, parts del foc i flama. I després, com bé vos dic, els de més continguts són un poc estàndard, però jo crec que el, el contingut fotogràfic també s'ha treballat molt bé. Bueno, el foc i flama, eh, com tots els anys, que, que és un objecte de col·lecció per als fallers. Després de falles, Telmo complirà el seu primer any de, de mandat al front ja de, de les falles. Quin balanç podria fer d'aquest primer any, Telmo? Bé, eh, jo crec que el balanç és positiu, però al mateix temps que, que considera que és positiu, considera que no hem de llançar eh, coets perquè... Eh, les falles, eh, com bé sabeu, tenen un, un, una cosa fonamental en Gandia, que és que tenim patrimoni. Són de les poques associacions que tenim un patrimoni molt potent, que és el Museu Faller, és l'edifici emblemàtic de les falles, però també de Gandia. I, i és un edifici que la seva... La seva conservar-lo i mantenir-lo és una despesa molt important. Eh, quan vam entrar l'esta executiva en el mes de finals, en el mes d'abril, per fer ens eh, trobàvem en una, situa, una situació econòmica en el museu molt dolenta, en pràcticament 30.000 euros de deute a proveedors, en una, una situació de els empleats, també en les nòmines, i, i realment una situació que era molt difícil d'aguantar. És a dir, si no haguem pres unes determinacions inicials molt potents i algunes molt doloses, el museu possiblement estaria tancat a data de d'1 d'agost estem pràcticament en falles ja, ens queden deu setmanes per falles, pareix que hem, hem aconseguit portar al museu per una senda molt austera, i per això dic que és positiva, crec que s'han fet alguns canvis eh, molt interessants, però m'agrada ser prudent perquè, perquè tenim un, un, un problema que no és un problema, tenim l'enveja dels de les pobles que fan falles, que és el Museu Faller, però que al mateix temps els fallers m'ho suposa una llosa perquè és un edifici molt, molt, molt difícil de portar endavant. Timo, amb el seu predecessor, eh, Pep eh, Lloret, va haver una autèntica revolució en el tema dels premis, com eh, s'assignava la categoria a cada un dels monuments... En aquest sentit, van haver nous canvis? Es prepara alguna qüestió en aquest aspecte? Termo? Sí, eh, va ser eh, un poc l'inductor que, va, que va iniciar el tema del canvi de, del nombre de falles per, per secció. Val? Jo crec que malamoradament és un tema que no està resolt. És a dir, és un tema que no està resolt perquè si així n'estiguera no n'hi haguera hagut canvis al llarg de quatre anys de, de, de la legislatura de Pavioret. Enguany s'ha tornat a modificar lleument ja alguna coseta i em dona la sensació de que els presidents i les presidentes no estan, no estan definitivament conformes en el sistema que gastem. I què preparem, Telmo? Eh, realment ara eh, jo crec que estem en un any en què tenim encara que valorar què passarà el dia de l'entrada de premis. Una, un, encara és un poc prematur perquè realment les falles segons la seua, el, el pressupost Eh, inicial que ells ja han aportat s'han assegut assignades a una, a una secció, però jo crec que en guany és, sí que és el moment en el que tenim que veure què ocorreix el dia 16, sí que ocorreix el dia, millor, què ocorreix el dia 15, quan tinguem els monuments al carrer, què passen a aquests premis, i possiblement després, quan passen falles, en un poc més de tranquil·litat, la Setmana Santa, tinguem que fer una, una valoració de, de què n'hi ha en el carrer i com reestructurem el tema de les seccions. A què refereix exactament? A un tipus de sanció o de no, jo, reprimenda? Eh, sí, no, al, al, contrari, jo crec que no n'hi ha... No, per així canvi no arribarem al cap puesto. De fet, en, este, en dos anys anteriors eh, s'havia previst una comissió sancionadora per a aquelles falles que plantaren més monument del que inicialment havien, eh, havien alegat i al final no es va poder, no es va poder ni siquiera constituir aquesta comissió perquè no n hi havia gent que estigués en disposició de, de sancionar ni siquiera artistes, ni siquiera fallers. Eh, és, és, és un tema complicat. Jo crec que va més un, un tema que hem d'esforçar-nos que en, en la pedagogia, en aquest sentit, i en, i en mm. posar les cables eh, damunt de la taula que en el de la sanció perquè ja sabem que no ens arribarà a ningú lloc. Perquè és un secret a veus, no, Telmo, que, que són les diferents comissions no són leals no? a l'hora de dir este aquest és el pressupost del meu monument. Pues sí, la veritat és que dir una altra cosa seria una falsedat per la meva, per la meva part. És a dir, és evident que n'hi ha falles que, o bé perquè estan molt poc amunt en el pressupost o que estan per molt poc baix, pues no s'interessa eh, pues dir el que, lo que se'n diuen en el Godfair, dir una mentira en el pressupost, però n'hi ha un corpus sobre el que sempre entre ells mateixa, ni siquiera en la Junta entre ells, sempre n'hi ha una sospita de que realment estan en una secció en la que no deurien estar. Acord? I això, això no causa, no causa bona, bon ambient entre els fallers el tema del Museu Faller, tornant a aquesta qüestió que tocava vostè al principi de, de l'entrevista, la, la refinançació econòmica de, de lo que és la, la hipoteca de, del Museu Faller, que encara sí. pesa en aquesta instal·lació, era una de les seues màximes prioritats. S'han produït algun tipus d'avanços? Esperen algun tipus d'avanç eh, a, a, curt termini? Sí, jo... N'hi ha un que és fonamental, vull dir, és dir, així teníem un, una quota, dir, cada falla, quan se va començar el tema del Museu Faller, cada falla feia una aportació de 3.000 euros, per al sosteniment d'aquest edifici. No? Anuals. anuals, sí. Estos 3.000 euros donava dret a un, a un usufructe de les sales, que això no, no importa molt, no? però eren 3.000. En els primers pressupostos d'esta legislatura hem reduït aquesta despesa de 3.000 a 2.000. És dir, d'una banda, el museu té 23.000 menys d'ingressos, perquè són ingressos que les falles no pagaran, i nosaltres el que estem ara és treballant per a suplir eh, eixa manca d'ingressos que venia directa, però a cada falla li hem llevat de, de, de despesa per al museu 1.000 euros anuals. Jo crec que això és important, perquè n'hi ha falla que té un pressupost molt gran, però una falla xicoteta que de, de obligació l'obligació de pagar 3 i va pagar 2, ja en 3 mesos que portàvem a la Junta, en la nova directiva, hem aconseguit ja lleugerir un poc aquesta càrrega però, evidentment, eh, això és insuficient al costat de, de xifres que estem parlant, de milions d'euros que se deuen, vull dir, estem parlant de fer xicotetes accions que vagin a favor de les falles, però el corpus central, és a dir, el, el préstec hipotecari que tenim de, en, en les entitats bancàries, això no se resoldrà baixant 1.000 o 2.000 euros per falla, això necessitem una actuació integral, que puga, que puga una operació molt gran, molt integral i que solucioni el problema del museu per sempre. Passa aquesta solució per involucrar a l'Ajuntament de Gandia? És pràcticament de, de les tres administracions en les que estem treballant, que és Ajuntament, la Municipal, Diputació de València i Generalitat són les tres, eh, les tres administracions que s'hi haurien d'involucar. us he comptat que n'hi ha gent que té el concepte de que el museu és un lloc on se fan presentacions i ja està. Sí, una de les coses principals que se fa són presentacions, però el que és l'espai museístic, el que anomenem el CIFES, que és el centre d'interpretació de la festa, això ho visita moltíssima gent, molta més gent de la, que, de, la que, de, de la que se pressuposa. És a dir, jo crec que després del Palau Ducal no n'hi ha ningú museu de Gandia, ni el de les Clarisses, ni, ni altra cosa que estigui tan visitat com ells. Clar, això transcendeix a l'àmbit local, és a dir, quan venen d'autobusos de, eh, de turistes, quan venen les campanyes de l'inserció i tot això, no és gent de Gandia que va a és gent que ve d'altres poblacions per això, I, i damunt les competències museístiques no són locals, vull dir, són eh, autonòmiques. Aleshores, hi ha que treballar a tres bandes, una la, les falles, una altra l'administració local i una altra les administracions autonòmiques. Telmo, com està sent la relació del de nou govern o de les falles cap al nou govern? Eh, mira, jo crec que la relació amb les falles sempre ha estat bé. L'administració la, la, lleva de, de, de alt i baixos de moment, de coses puntuals, és a dir, en la línia general eh, sempre són bones relacions. A mi ara m'agrada dir que del nou eh, arc parlamentari que tenim l'Ajuntament, l'alcaldessa és fallera, la vicealcaldessa és fallera, el regidor de falles és faller, l'exregidor de falles que està encara a l'Ajuntament és faller, eh, el, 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 pregoner de l'any passat de les falles és regidor. Bona sintonia deu d'haver. Clar, Aleshores. és a dir, és dir el, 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 pas, el, la legislatura anterior exactament igual, és dir, eh, si de 25 regidors el 40 o el 50% o són fallers o tenen una relació directa en, en, en els fallers dels tres partits, ja, o dels quatre partits, millor dit, no? Perquè ja vos dic que la vicealcaldessa és, és, és fallera, l'alcaldessa també, i del Partit Popular eh, el propi Vicent Gregori, que ha estat eh, un regidor en, en, nosaltres de falles. La sintonia té que ser bona, val? però això que a, a, a un nivell institucional, pues personalment crec que té que ser aixina, no té que enfosquir que les falles, la Junta Local Fallera està per fer una reivindicacions en nom de les falles. Entonces, totes les bones relacions, però per supost, totes les reivindicacions que calga van del consistori. Temo, si vo vostè poguera, si tinguera una màquina del temps, si poguera tornar enrere en el temps, marcaria com una prioritat el Museu Faller de Gandia? Clar, és que ara... Sabem o almenys en les condicions. Sabem, sabem el que, que, es, sabem lo que sabem, és, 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 és fàcil dir, eh, pues no, jo no ho haguera fet però clar, és, és la informació que tenim ara. És... La crisi no ha sigut a sols per als fallers, la crisi és una crisi global que portem pues, jo que sé, pues, quasi 10 anys de crisi, no? en el que les falles com un element social s'han vist afectades per aquesta crisi, les administracions s'han vist afectat. Clar, com podia algú previndre fa deu anys en les condicions que n'hi havia d'alegria econòmica en les administracions, en les falles, en les famílies, com podria algú pre prevenir que deu anys després ens veuríem en una situació un poc crítica com la que estem? Clar, però el fàcil seria dir, sí, si tingués una, una màquina del temps, no faríem el museu, perquè no, no estaríem patint el que estem patint. Però clar, no, no seria leal, perquè realment en aquella situació jo entenc perfectament que la gent que estava, jo també estava com un faig més, eh, pensaven que era un projecte viable. I jo estic encara convençut de què pot ser viable, eh? vos ho acabo de comentar. El que passa és es que hem hagut de prendre mesures força dolentes. Vull dir, el Museu Faller tenia quatre persones en plantilla, hem hagut de reduir la plantilla del museu. Eh, el, el adjudicatari del bar s'ha remodelat, s'ha renovat també a una altra persona, i s'han fet moltes accions que de moment estan donant un fruit, però seran insuficients. És a dir, si, si, la, si la política no entra en, en força, donarà igual les petites accions que fem. A principi de la legislatura, Telmo, vostè és coneixedor de que es van produir algunes veus sobretot lligat a la part de, de més Gandia, sí. el que d'alguna manera eh, adueix la qüestió de la religiositat en certes tradicions de Gandia, sí. que anar deixant-se de, de banda a poc a poc. És evident que les falles tenen una vinculació directa amb el que és Sant Josep i l'aspecte religiós, més, més que res l'última provessó de, de, sí. de la de Sant Josep. Sí, sí. En aquest sentit, vostè considera, concep unes falles sense eixa vessant religiosa? No, en absolut. Però, mos eh, en tota la rotunditat. És dir, eh, les falles és un fenomen que, que és un fenomen social i és una cosa d'estudi, digna d'estudi, no? Perquè fallers, ja veig, vos ha posat l'exemple, n'hi ha fallers de, dels quatre partits polítics que ara tenen representació a l'Ajuntament, els quatre tenen. N'hi gent que té més religiositat, n'hi gent que menys, n'hi gent que no n'hi té, sincerament. Val? Però jo crec que el clima que es viu en les Falles eh lleva de, de certos moments que no estan al cas, és un clima de, prou, de de prou respecte i prou cordialitat, és a dir, hi ha gent que no té ninguna devoció per Sant Josep, però sin embargo, entén que és una part de la tradició, la promesa de Sant Josep. N'hi ha gent que té molta devoció per Mare de Déu desamparats, no eix mai de fallera, però aquest dia sí que vol rendir, pues un homenatge, vol estar sentit. Doncs jo crec que les Falles és un fenomen molt gran que té cabuda per molta gent. Eh, jo no no albiré una una una, una, una professor on no participa l'Ajuntament, no, no crec que sigui en aquesta situació, però si se donara, eh, pues bueno, pues seria la seva responsabilitat, la nostra en absolut seria deslligar Eh, els, actes, els, dos, els dos forts actes religiosos que tenim que és l'ofrena i, i, i la, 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 la professora, en cap cas la, les deslligarien. Donar la situació actual és sabedor de la situació, la precària situació econòmica de les arques municipals sí. eh, entendria que n'hi haurà una nova reducció del que són els, els convenis que té l'Ajuntament en el que són les falles i diverses entitats, evidentment. Sí. Bueno, és un tema realment eh, que m'apassiona, perquè, clar, és fàcil caure, i molt comprensible també per una altra banda, quan la gent no té per pagar la llum, la calefacció, eh, el menjar, com a nosaltres anem a invertir en falles? És dir, quin, quin, quin sentit té això? Com un Ajuntament pot pagar festa quan hi ha necessitats que són essencials que no se paguen. això és un, un discurs eh, senzill d'entendre fàcil, però a mi m'agradaria fer un... a lo millor és prim, la primera volta on jo vaig a utilitzar el concepte, no? Eh, mireu, el, el... n'hi ha moltes coses en un, en un poble, n'hi ha moltes activitats econòmiques, està l'agricultura, està la pesca, està el comerç, l'Ajuntament apoya el comerç, tots els ajuntaments apoyen el comerç, o el, el sector agrari, o si haguera, o el... vull dir, n'hi ha molts sectors i les administracions estan recolzant en major o, o menor mesura aquests sectors perquè són una font de treball, de reguer i tal. Jo, ara posa damunt de la taula que les falles són un sector en si mateixa, que potser és un poc ambiciós per la meva banda, doncs pues bueno, vale, pues poc, cregudet, vale, un poc cregudet. És a dir, les falles mou un sector de negocis, d'indumentària, de peluqueries, de restauració, de lloguers de llocs socials, de bandes de música, és dir, és una activitat econòmica tan potent i que toca tants negocis que en el fons és, una, és un sector en si mateix, és el sector de les falles. És dir, què passaria als floristes si en Sant Valentí no se vengueren flors? Doncs pues possiblement, o el dia de tots sants, possiblement són empreses que se ressentirien. Doncs pues si el dia de la frena no venen flors, segurament se ressentiran. És dir, i les bandes de música no podran mantindre els jornals de, de, de seus mestres en les bandes o del director. És dir, n'hi ha molta gent a la posta que menja de les falles, així no de clar. I com a sector, com a un sector que jo m'acabo d'inventar, però com a un moviment econòmic important, jo demane per a les falles el mateix tracte que esteve per al xicotet com a ells, per les altes superfícies, per als llauradors, és a dir, vale? entendria una reducció del pressupost? Sí, clar, la tinc que entendre, perquè si, si n'hi ha una intervenció de l'Ajuntament, si sí, tal però no entendria una, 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 caiguda del pressupost, una reducció dràstica, no, no la podria entendre, perquè anirà en contra de tots aquells que tenen negocis que mengen de les falles. S'ha fet en algun moment, Telmo, un càlcul de lo que la dinamització, l'activitat econòmica que pot generar les falles en el cas de Gandia? En el cas de Gandia no, i és, un, és una cosa que està en marxa, realment està en marxa. És a dir, és una cosa que s'ha fet en altres poblacions, s'ha fet en Alacant, en el tema de les fogueres. És veritat que a mi em presenta dubtes sempre un poc perquè és, clar, és molt difícil de quantificar quanta, quanta gent, no? però en un estudi, ho va comentar un president de Falla, el president de la Falla Vilanova, va fer un estudi que havien fet en, en, en Alacant, havien dit que per cada, per cada euro que s'invertia de tal, se multiplicava per 5 el, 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 el retorno que tenia per a, per, a, per a la ciutat. Jo no sé si era per 5, per 2 o per 10, no m'importa. El que està clar és que seria interessantíssim, ja vos dic que, que inclús estem treballant ja en una, en una institució científica, vull dir, en la universitat, s'està ja tirant, s'està fent uns plaços previs perquè faci un estudi d'impacte econòmic de, de, la, de, de les falles, però independentment de què estigui aquest estudi, no? jo crec que ningú, eh, tot el món pot entendre el, el gran moviment econòmic i la gran maquinària que n'hi ha darrere de les falles. En, és conegidor evidentment de lo que són les restriccions que que ha hagut al respecte del tema de llançament de material pirotècnic. s'ha sí. Els ha limitat molt aquesta qüestió, sobretot en referir més que res a les mascletes que realitzen a les dues de l'espre. Sí. No, jo crec que aquest tema és un tema que tenim prou resolt. No? El tema de les mascletes, perquè tot el món ho sap, és un tema econòmic, que és una activitat molt cara, és un, és un tema que tal. Després, eh, el tema de, de la reducció de la quantitat de pirotècnia, a lo millor en ciutats com València, que són ciutats de 750.000 habitants i que té un, un tam. Nosaltres estem fent les mateixes mascletes que fem. És veritat que cada volta s'endurix més el, tema de la tramitació, ens ajuda molt la policia local, veritablement, però és veritat que, que les delegacions de govern i tot el tema de seguretat doncs cada volta ha exigit més papers, més, més, més processos, però l'aposta està bé, vull dir, els fallers també tenen que anar en compte en el tema ja no sols en el, en el tema de les mascletades, sinó en el tema de la pirotècnia més domèstica, més de xiquets, que n'hi ha una responsabilitat, quan nosaltres fem una activitat tenim una responsabilitat sobre això. I és important també que tingen en compte totes les mesures de seguretat, totes les mesures de permisos per a poder fer-ho amb les majors garanties. Respecte al Museu Faller, comentava abans pues, això que és un, la segon eh, digam, eh, museu no, de, de la ciutat, sí. per darrere del, del Palau Ducal. Sí. A pesar d'això, considera que és necessari encara incentivar encara més la, la publicitat eh, per a donar-ho sí. a conèixer més que res fora de lo que és la, la comarca de la Safort. Sí, i sobretot eh, vivim en un poble que, que, és, que és una meravella, que és un poble molt privilegiat. Jo no estic en Gandia, la, la veritat, però estic 30 anys en Gandia o 35 anys en Gandia eh, tots els dies a la platja de la piscina se pot anar, i la gent que ve de Madrid, tot apartaments i tal, vale? però després hi ha moltes coses que fer a Gandia. L'única cosa és que hem, de saber també vendre una activitat més. És a dir, possiblement el xiquet que vaig un dia al Museu Fallar ja no tornarà, vale? però evidentment hi ha molta gent de la platja de Gandia. La, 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 la població se multiplica exponencialment, i molta gent de Madrid, molta gent que no coneix la festa de les falles, molta gent de l'interior, aquesta gent és la que a nosaltres mos agradaria que en família, que és un turisme familiar, visitar el Museu Faller perquè la veritat és que la gent que entra allí que no ho ha vist mai, els Fallers a lo millor ens fa un poc de menys, perquè realment és una cosa que vivim en la sang, però la gent que és de fora se queda un poc assombradíssima de, de, de veure com s'interpreta la festa, com n'hi ha una mascletà, un castell, ni noix... Està molt complet el museu. N'hi ha una, unes persones que estan lluitant molt per això. Vale? Ara el que tenim que fer és saber vendre eixe actiu que té en dia a una població eh, que l'estiu, bueno, Eh, és, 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 exponencial. Després, per exemple, tot el tema de, de la temporada de la tardor de l'hivern, quan arriben eh, els visitants de l'Inserso i de les campanyes de la gent més major, arriben, eh, arriben autobusos de 50, doncs pues, potser un dia n'hi ha quatre autobusos, de, hi ha 200 persones mirant el museu. Bueno, pues, això és el que tenim que explorar, més que res perquè nosaltres, que som més fàcils, ja ho coneguem. Músic, president de la creació sí. de Falles de Gandia, altres qüestions que no nomenaré, sí. i pare de quatre criatures a IRS. Sí. Telmo, com s'ho fa? D'on treu temps per a poder ser tot això i molt més? I la veritat és que jo, en el pla personal, sóc una persona força inquieta. No? M'avorrisc, amb molta facilitat m'avorrisc. Si estic mirant la tele, m'avorrisc. Si estic... Necessito fer moltes coses, necessito estar molt actiu, perquè si no, la veritat se me tira, se tira la casa damunt. Entonces, la veritat és tinc una dona, la veritat, que, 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 és, que, fa, que és molt més potent que jo, que fa moltes coses més que jo, perquè portar una casa, els quatre xiquets i tot això, pues, doncs, és un treball molt més dur que el que porta i damunt no cobra res, així que realment ella és la que, la que porta la casa endavant, i gràcies a que ella també es fallera i, i, i que manté i me compren molt, pues, doncs, bueno, hem fet un tàndem que podem abastir-ho tot, però n'hi ha dies que costa, eh? Telmo, ha sigut un veritable plaer has estat aquesta nit en vostè i passar aquests minuts. No, al, esta... contra, no, al contrari, sí. jo molt agraït de que em convideu. Gràcies per tot i ens tornem a veure. Molt bé.